Bé, hola a tots i a totes. Bé, us explico una miqueta l'exercici d'avui de teoria que parla sobre els intervals. La setmana passada vam mirar la distància i si eren intervals ascendents o descendents. Sí, recordem-nos que la distància, que l'interval és la distància que hi ha entre dues notes de diferent altura. En aquest cas és mi, fa, sol, la, si i do, que es comptaven als extrems, és a dir, l'interval de mi a do estaríem parlant d'un interval de sisena, i que els intervals poden ser tant ascendents com descendents. Sí? Segons si la primera nota era més greu, o la segona més aguda, o la segona... Bueno, ja ho sabeu, això. Molt bé. Ara anem a veure què són els tons i els semitons. És un passet més per poder analitzar bé els intervals. Els tons i semitons és la distància que hi ha entre notes. Sí, generalment, la distància entre notes és d'un to, però hi ha un parell de casos, hi ha dues excepcions. Entre mi, fa i si, do, únicament hi ha mig to. Si ens hi fixem bé al piano, tenim aquí tota l'escala de do, a do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Fixem-nos que entre mi i fa i si, do, fa falta una tecla negra del piano. El que fan les tecles negres del piano és dividir la distància entre notes per la meitat. Això significa que entre re, mi hi ha un to, però hi ha una tecla negra que ens permet estar a la meitat. És a dir, que entre el re i el re sostingut, entre la tecla negra hi ha mig to, i entre el re sostingut i el mi hi ha mig to. Fixem-nos que entre mi, fa i si, do no hi és aquesta tecla negra. No hi ha un to, hi ha només mig to. Per això no es pot dividir mig to per la meitat, perquè ja és mig to. Sí? En resumides comptes, és a dir, que la distància o la diferència entre nota i nota sempre és d'un to, menys entre mi, fa i si, do, que és de mig to. Bé, doncs ara us explicaré una miqueta les tres coses que hem d'analitzar amb els intervals aquesta vegada. Val? Primer que res hem d'analitzar la distància entre fa i do. Sapiguem que de fa a do hi ha una distància fa, sol, la, si, do hi ha 1, 2, 3, 4 i 5 notes. Per això podem dir que això és un interval de cinquena. Fixem-nos, perdoneu, vaig a dibuixar bé les boletes aquí, molt bé. Fixem-nos que la direccionalitat, el bolígraf que he agafat, la direccionalitat és ascendent. Ascendent, perquè puja. Molt bé, i ara hem de mirar tot el tema dels tons i els semitons. Tal com us he dit, recordo que entre mi, fa i si, do hi ha mig to. Fixem-nos de fa, sol, hi ha un to. Entre sol i la hi ha un to. Entre la i si hi ha un to. I entre si i do, si ens recordem allò que us he dit, únicament hi ha mig to. Per això podem dir que aquest interval de fa a do és un interval de cinquena ascendents que té 1, 2, 3 tons i mig. Bé, espero que hagueu entès l'explicació de com s'ha d'analitzar els intervals i ara heu de fer els exercicis que us he passat amb una fotografia.